preciosa. Noi fica e papi i aigua. No, mengem. Perché hai le ragazze cose. Io lo so qua. Sì, mi sono fatto. No, porta il seu llitet. Quello. Allora può essere. Lo stavamo da me. La seva riquesa faunística ha usat. Agili ne vindrà. Ui, quines bonites. Bon dimarts, últim dia de l'any. Bueno, no us he explicat res, hem vingut a passar, és que s'està superbé el solet, hem vingut a passar el cap d'any aquí a Gerri la Sal, que està com a la muntanya, bueno, sí, a la muntanya, i això, i avui havíem d'anar a un restaurant, però l'Arcane s'ha ficat una mica nerviosa perquè ja no podia entrar i tal, i bueno, pues me quedo aquí a la caseta amb ella i direm juntes, perquè pobreta me sap greu perquè m'he endut a l'Arcane. Però bueno, s'està molt bé, és molt xulo. Ahir sí que ens van deixar entrar on vam anar a dinar, i van superbé. I avui, bueno, com que ens quedem aquí a casa a fer el sopar de cap d'any i tot això, doncs cap problema. I ara les dues aquí amb el cafecito, a prendre el solet, que va superbé, i s'està molt, molt, molt bé.